El bàsquet ha tornat a eixir als carrers d'Ontinyent i ho ha fet de la mà de l'Ontibàsquet 3x3, des d'on s'ha organitzat el primer torneig en modalitat 3x3 després que la pandèmia forçara els equips a aturar la lliga regular. Una competició que es disputava cada dijous al Parc Pere IV de la capital de la Vall d'Albaida, en la mateixa pista on aquest diumenge s'ha tornat a respirar l'afició i l'estima per aquest esport. La veritat que molt bé, està la gent molt, molt participativa i contenta. La veritat que aquestes coses jo crec que per a lo que és el jugar a bàsquet en el poble va molt bé, perquè s'incentiva la competitivitat, el jugar, i també pues, el jugar en tots els que som d'ací de casa també va molt bé i bueno, hi ha molt bon rotllo, la veritat. Bueno, és molt més dinàmic, no? Ahir en el que és el 5x5 és un joc molt més tàctic, així cada va molt més per lliure, hi ha molt més d'espais i bueno, és molt, molt més lliure. Està molt bé perquè pots abusar més del valor, pots agarrar-lo i està molt divertit, la veritat. Pel que fa al desenvolupament del torneig, un total de 8 equips s'han enfrontat en una fase de grups inicial. D'aquesta primera etapa classificatòria han quedat definides les dues semifinals, en les quals Eureka Magic i Motroco Team s'han imposat als seus rivals enfilant el camí cap a la final. L'encontre entre aquests dos equips s'ha decantat a favor del Motroco Team, qui s'ha convertit en guanyador del torneig. La primera vegada que venim a este tipus de torneig i bueno, estem disfrutant després de tota la pandèmia que ha hagut i podries disfrutar ja una miqueta, no?, d'este gran deport que tant estimem i esta gran afició, pues bueno, estem disfrutant molt i gràcies a Déu que ja podem jugar. Tenim molta cura de les mesures de seguretat recomanades per responsables en matèria de sanitat i per la mateixa Federació de Bàsquet de la Comunitat Valenciana, l'Ontibàsquet 3x3 ha fet possible una jornada esportiva on ha tornat a ser notable l'assistència d'aficionats. Gràcies a l'Ajuntament i als sponsors que tenim darrere ha sigut possible avui estar ací i poder fer aquest torneig. La gent ha sigut molt participativa, de fet, en seguida a la setmana ja teníem bàsicament els 8 equips. Han vingut jugadors de cert nivell, de Lliga EVA i jugadors de València, de Xàtiva també, de Cocentaina, vull dir, jugadors d'alrededor i la veritat és que n'hi ha molt nivell. La idea és poder passar-s'ho bé, poder estar disfrutant d'aquest esport i que això continuï i que l'Ontibàsquet 3x3 es definisca més i continuï. A poc i amb responsabilitat, els nostres pobles i ciutats comencen a gaudir d'allò que la pandèmia va fer impossible fa més d'un any. Aficions que es van veure truncades i que avui, amb l'esforç de moltes i molts, tornen a ser una realitat.